doncs, que fruit de la crisi econòmica, les conseqüències i les legislacions com les reformes laborals, doncs, eren legislacions que no ajudaven a l'acord, sinó que fomentaven més el desacord, la mobilització i la conflictivitat social. I, per tant, després de tot aquest temps, poder arribar a un acord que ens posa les bases a la negociació col·lectiva a Catalunya per poder treballar en la qualitat de l'ocupació en lloc de la precarietat com estàvem fins ara, creiem que és un bon camí. Un bon camí que és que ve complementat amb l'acord de negociació col·lectiva a nivell estatal, que també es va signar just abans de l'estiu, en què també situa les bases doncs, pels salaris dignes i, per tant, pels increments salarials. Entenem que el binomi salaris dignes, qualitat en el treball, ha de ser el camí de qualsevol societat i de qualsevol mercat de treball que vol treballar cap a l'excel·lència, no cap als beneficis empresarials per beneficis empresarials. Si volem veritablement construir un model productiu, hem de saber trobar elements, com hem trobat, per exemple, en l'acord, quan parlem de les empreses multiserveis, l'equilibri entre el salari digne i lluitar contra el que és la competència deslleial. Crec que amb l'acord amb multiserveis visualitzem això, que tant el sindicalisme com les patronals volem aquest model, que les empreses puguin produir en qualitat, puguin produir en costos adequats, però que al mateix temps això sigui amb qualitat en el treball i en els salaris dignes. Diuen que les organitzacions sindicals i patronals a vegades estan encallades en el passat, doncs situem a l'acord, per exemple, amb el tema de la desconnexió digital o com podem treballar amb la nova economia col·laborativa, també en una base del diàleg. I així podríem anar situant elements de contractació pública, de bretxa salarial, de molts i molts elements. Per tant, és un acord molt complet i és un acord doncs, que ara l'acordem, però evidentment a partir d'avui mateix hem de fer que cada conveni col·lectiu introdueixi tots aquests elements. Per tant, des de la UGT de Catalunya, novament agrair al Govern de la Generalitat i al molt honorable president que puguem fer la signatura avui aquí per la importància que té i que també, doncs, evidentment, ens acompanyi el Govern en el desplegament d'aquest acord i que doncs, d'aquí un any puguem avaluar o d'aquí dos i veiem doncs, que tenim un mercat de treball amb qualitat en el treball, amb salaris dignes i amb una economia doncs, molt més productiva i molt més pròspera.